Estem fent les Nadales des de fa molts anys, molts cursos. Jo fa 14 cursos, 13 anys que estic a l'escola i les Nadales s'han cantat sempre, però amb diversos formats. Em sembla perfecte, està genial. Millor que l'any passat perquè era molt petita i aquest any... Des de l'àrea de música, doncs el Nadal és el moment estrella, ja que fem moltes Nadales, actuem a diferents llocs, és una oportunitat maca per mostrar a les famílies el que fem a música. Què t'ha agradat, aquestes cançons de Nadal, aprendre-les? Sí? Quina és la que més t'ha agradat? La de Rubén. Muy bien, muy bonito y muy bien los chiquillos. Muy bonito, muy emocionante, te recuerdas a los 2 años.